Bon dia a totes i a tots. Avui seguirem reflexionant sobre el poder de l'ara. Les emocions són un reflex de la ment al cos i de vegades tenim un conflicte. La ment ens diu que no i l'emoció o el cos ens diuen que sí, o a l'enrevés, no? Davant d'este dubte, sempre el cos és el que ens mostra la veritat. El pensament ens pot moltes vegades enganyar, però l'emoció que sentim al cos no ens enganya. Que això no vol dir que sigui la veritat verdadera, però sí que és la veritat que fa referència al nostre estat mental, podríem dir. Per tant, en moments de confusió o de dubtes, el millor que podem fer és observar el cos i prendre consciència del que està passant. El pensament està al nostre cap, l'emoció la sentim físicament, no? I nosaltres podem observar molt bé què és el que passa. I així ens convertim en l'observador, és a dir, en esta presència que mira el que passa. Esta observació podríem dir que és el caminet que ens porta a la connexió en el nostre ser, en majúscules, el nostre autèntic ser. Però hem de tindre en compte una cosa, no es tracta de mirar i analitzar i juzgar i qüestionar, és simplement quietud i observació, observar. I al principi això ens pot costar una mica de fer-ho, no? Però poquet a poquet anirem entrenant-nos, no? I ens farem més presents, és entrenar aquesta presència, aquest estat de presència. Pensem que l'emoció i el pensament se van retroalimentant, no? I moltes vegades ens perdem, és que no sabem ni qui som realment, no? Perquè pensem que al final som el que pensem, no? I el que pensem és en realitat el nostre ego o és el nostre programa inconscient que ens dirigeix. I no podem alliberar-nos del patiment fins que deixéssim d'identificar-nos en este personatge que nosaltres mateixos a través de les nostres vivències hem anat creant. I a l'observar-lo és quan el nostre ser pot revelar la seva verdadera naturalesa, el que és autènticament. Hi ha emocions com l'amor o com l'alegria que són inseparables del nostre estat natural. Quan estem en esta connexió interna en el nostre ser, no? És a dir, quan el flux de pensaments baixa, quan hi ha inclús moments que s'atura, és a dir, que la ment no parla, que es queda sense parla, podem dir, encara que només sigui per un instant breu, podem sentir, no dir, sentir la pau interior, no? Este amor sense paraules, no? O l'alegria de viure. Segurament només són moments fugaços, no? Perquè la ment en seguida, torna a la seva xerrameca i es posa en marxa. Però ja hem pogut vislumbrar que la pau està dins de nosaltres, però està amagadeta, està al fons, està molt més a dins que les emocions i molt més a dins que els pensaments. Per tant, ens hem de fer totalment conscients de les nostres emocions i ser capaços de sentir-les abans de poder sentir el que hi ha més enllà d'elles. Per tant, jo vos invito a practicar aquest estat d'observació per a poder viure per vosaltres mateixos això que estem comentant o explicant. Ne seguirem parlant en els pròxims programes. Jo tan sols vull recordar-vos que esta setmana tenim diferents activitats a les que esteu tots convidats. Diumenge, a les 12, a la Fira de l'Espàrrec i l'Oli de Godall, tenim un taller de com fer oleats i ungüents en plantes medicinals. El dilluns, al Centre Cívic de Roquetes, aprendrem com gestionar les nostres emocions en tapping. I el dissabte, dia 18, dins de la programació de la formació alternativa de l'Ajuntament de Tortosa, descobrirem com millorar la nostra visió de manera natural. Una abraçada a tots i que tingueu molt bona setmana.